Orca 24, servei a Reus, al carrer Beners, número 16. Els tècnics en emergències sanitàries són professionals que tenen un paper clau en la gestió i l'atenció d'urgències i emergències extrahospitalàries. Intervenen en situacions d'emergència des de múltiples vessants, realitzant les primeres atencions, estabilitzant i traslladant a la persona afectada o gestionant l'operativa dels recursos d'un incident. En els darrers anys, aquest perfil s'ha anat especialitzant per donar una millor resposta de qualitat a l'usuari i al sistema.